És un plaer estar aquí amb tots vosaltres per dir-vos que una vegada més, un any més, fem una nova edició dels Cafès Científics. Els Cafès Científics a la UB formen part, ja són quasi bé un clàssic, de la Nit Europea de la Recerca. És una de les accions que més ens agraden perquè obrim aquest edifici històric, deixem que la gent vingui als nostres jardins, que pugui seure's i que pugui conversar amb una conversa distesa amb diferents persones que són investigadores de la Universitat de Barcelona, especialistes en temes que són molt candents i del dia a dia. Podem parlar del canvi climàtic, podem parlar dels microplàstics, podem parlar de història, podem parlar de les dones en recerca. Tots aquests temes són temes que tots ens afecten i el que ens interessa és obrir-nos de cara a la societat. Això és el que ens agrada fer des de la universitat, obrir-nos i ensenyar què és el que nosaltres estem investigant com a retorn a la societat que ens acull.